Dic, nena, com que no contestes al telèfon i dic, calla, que tinc el seu email, li faré un Skype, Oh, a pues veure si claro. sap contestar. D'algo mos ha de servir el curset d'informàtica que vam fer, no? Ai, això mateix. El que passa és que jo al Google no hi he entrat més. Però escolta una coseta, no tindràs pas una mica de farina encara per aquí a la botiga? Una miqueteta? Sí que me'n quede. Ah. Però nosaltres, al tindre la pastisseria, tenim a sacs. Que també us voleu fer el pa? Tota la vida venint a comprar el pa a casa. I ara cadascú es fa el pa a casa seua i nosaltres bé si haurem de tancar. Que no en volem fer de pa, que és per rebossar unes gambes. Volem fer unes gambes a la gabardina. Sí, unes gambetes me les van donar l'altre dia. Pues amb un sac de 10 quilos fotreu gambes a Medredon. Bueno, dona, però és que no tan sols serà per les gambes, que lo farem anar per una altra cosa. Segur que el voleu per fer pa? Si voleu us porto una barreta a casa, però no us feu pa, home, no us feu pa. Tu saps lo que arriba a gastar al forn? Però que no és tan sols que no en volem fer de pa, dona, que resulta que demà passat la xiqueta fa anys i la dona li vol fer un pastisset, vol fer un bizcochito d'aquests tiernos. Pues nosaltres també en fem de pastelets. De què el voleu? A veure, tenim de xocolata, de crema, de trufa, de crema en trufa, del que vulgueu. Pues No, claro. no. Saps el que passa? Que ella, la dona té temps de fer per casa i el vol fer ella. A part de la farina, no tindràs pas llevadura? Ai, llàstima. La llevadura que tenim nosaltres és professional de pastisseria i vosaltres no us pujaria. Vaja, pues, i si compro 2 o 3 barretes trobaràs llevadura de la que et pujo? Ara que ho dius pots dir que me'n queda de l'altra. Ja. I un pastelet de xocolata potser també? Amb crema i un paquet de 10 quilos de farina. 3. 5. Vale, pues fet. Us demà us el porto a casa. Vinga, i estarem tot el dia aquí. Vale, adeu. Ai, adeu, xiquet, adeu. Lo que s'ha de fer per vendre pa en temps del coronavirus. Si és que no som res. I res és poc, i poc és menys encara. Vaig a tancar això.